advertències a través de la delegació del govern per algunes de les posicions que l'Ajuntament al seu plenari ha pres i que es considera que no són competències municipals. Conseller, què tal com anem? Bona nit. Molt bé, bona nit. Què li sembla això? Bé, és un tema que no conec el detall i per tant em costarà opinar amb propietat. Jo he escoltat l'alcalde i si l'alcalde explica que aquestes maniobres són excepcionals i no són habituals, doncs sí que té sentit preguntar-se per què es produeixen i en tot cas és evident que són uns actes que generen una certa incomoditat a una part dels veïns i estic segur que aquests exercicis militars que ens explicàveu es deuen poder fer en llocs on segurament no generarien cap inconvenient a ningú, però més enllà d'això no conec prou bé la situació com per poder-m'hi pronunciar en detall. El conseller de Justícia torna al programa després que fa un parell de mesos Generalitat i Ajuntament de Barcelona presentessin el que llavors en aquest programa deien l'enèsim acord per al tancament de la presó Model. El mateix conseller de Justícia en aquell moment, aquell dia, no tenia clar la data exacta per fer-ho efectiu i ho manifestava en aquest programa exactament així. Molta gent que m'està escoltant jo sé que no em creu o que dubta. Jo li puc garantir que això va de debò. Acabo d'escriure 2020. Ho signaria? Vostè veu la ciutat de Barcelona sense la presó Model l'any 2020? És possible que aquesta... És probable també? És probable. Possible i probable 2020. És probable. Abans seria vendre fum. Abans seria vendre fum. Doncs haurem venut fum. No, perquè abans és 2017. I vostè surt avui, i el felicito, per dir... Es diu de 2017, tanco la Model. Sí, efectivament, és el que hem explicat avui. Jo crec que hauríem de veure la seqüència sencera per entendre exactament on situàvem aquell debat que tenia a veure amb els equipaments de la zona franca. És passat. I el que també vaig dir aquell dia, que si fos per mi la tancaria avui mateix. Em sembla que vaig expressar en aquella ocasió fa això, un mes i mig aproximadament. I certament avui hem anunciat una decisió que és el resultat de molts mesos de treball en què evidentment la decisió no estava presa perquè és aquest treball el que et dona les claus per entendre els motius, les febleses i les fortaleses per prendre una decisió i certament les fortaleses per prendre la decisió de tancar la Model aquest any 2017 amb una data clara abans de l'estiu, el mes de juny, són superiors a les febleses que presenta perquè certament el conjunt del sistema penitenciari té un conjunt d'oportunitats que permeten anticipar aquest tancament i dono una dada que ajuda a situar-nos. Avui, en el conjunt del sistema penitenciari, estem utilitzant el 67% de les places penitenciàries que hi ha i després del tancament de la presó Model utilitzarem el 72%. Per tant, l'increment que es produirà en els diferents centres penitenciaris serà un increment que en general serà poc rellevant i, per tant, continuem tenint un sistema penitenciari amb molta capacitat i amb una utilització mitjana alta, però no molt menys molt alta, i per tant és una decisió que està ple de fortaleses. Una d'elles, per exemple, és que de no haver pres aquesta decisió n'hauríem hagut de prendre una altra en el sentit següent. Si la presó Model hagués de continuar fent de presó uns quants anys més, 7-8 anys més, en porta 113 en funcionament perquè es va inaugurar l'any 1904, doncs de donar-li vida 7 o 8 anys més, això ens obligaria a ja des d'ara mateix invertir no menys de 25 milions en assegurar determinats elements d'aquest edifici que està en una situació francament límit, perquè també amb l'expectativa que seria una presó que es tancaria més d'hora que tard, i vostè mateix va fer el rosari d'anuncis que s'han produït, doncs això ha fet que mai s'hi fes una inversió suficient com per assegurar-ne la solidesa des de diversos punts de vista, l'arquitectònic però també el de seguretat. Per tant, de no decidir tancar la presó Model, hauríem hagut de decidir invertir de forma immediata i en els propers anys no menys de 25 milions d'euros, que preferim invertir-los en la construcció dels equipaments de la zona franca que hem anunciat. De tota manera, jo recordo aquella conversa perfectament com si fos ara, també anava vinculada al fet que, i això ha estat un rosari lligat a tots els altres anuncis, es podrà tancar la Model així que es disposi d'un nou centre penitenciari. Aquest nou centre penitenciari, vostè ho va dir l'altre dia aquí, no es construeix d'avui per demà i precisament sortia el 2020 perquè s'havia de fer no només tot el procediment administratiu, sinó després la construcció i la posada en funcionament. Sí. I això portava ràpidament un mínim de 3 anys.
Què ha passat ara amb aquella alternativa? Per què no és necessari, de moment, per tancar la Model, que es construeixi una altra presó? No, que no era necessari construir-la de forma immediata, això ja ho explicava fa un mes i mig donant les dades del sistema penitenciari. Què fa que avui sigui possible i fa, posem per cas, 5 anys això no fos possible i per tant fos vàlida aquesta equació que expressaves de dir no es pot tancar fins que s'hagi construït un nou centre penitenciari? Doncs han passat dues coses principalment. La primera és que en els darrers 2 anys s'han posat en funcionament a Catalunya 3 noves presons. La presó de Tarragona, la de Mas d'Enric, el Catllà, amb capacitat per 1.000 places, la presó de Figueres i fa una mica més de temps es va posar en funcionament la presó de Lledoners, al Bages. Per tant, en pocs anys hem incrementat el nombre de places de presó i en paral·lel no ha deixat de disminuir el nombre d'interns a les presons. Aquesta és la dada important. Significativa que, tant, que em sembla que és important destacar. La suma de més places i alhora menys interns fa que tinguem una situació en el sistema penitenciari, que és el que li deia, un 67% d'ocupació, que una vegada tancada la presó Model, aquest 67 serà un 72. Per tant, una situació perfectament gestionable sense que sigui necessari construir un centre per substituir específicament la Model. Que això no vol dir que la Zona Franca, d'acord amb el conveni que vam fer amb l'Ajuntament de Barcelona i que ens ha cedit 2 terrenys per construir 2 equipaments penitenciaris, no sigui necessari construir-los. Per què? Perquè un d'ells és el centre obert, el centre on es compleixen les penes en tercer grau, que ha de servir per substituir l'antiga presó de Trinitat Vella, que avui fa funcions de centre obert, i una vegada estigui construït el nou centre obert a la Zona Franca, aquí sí és imprescindible la construcció prèvia, perquè no tenim un escreix de places de tercer grau, llavors podrem tancar la presó de Trinitat Vella, i això té calendari. Dimarts passat el govern va prendre un acord de finançament d'aquest equipament, 32 milions d'euros, per construir aquest centre obert a la Zona Franca, amb la previsió de que estigui en funcionament l'any 2021, que és l'any en què tancarem la presó de Trinitat Vella. I el govern va prendre un altre acord, que és el calendari d'actuacions per construir l'altre centre penitenciari, en el segon solar que ens ha cedit l'Ajuntament de Barcelona, que és un centre que servirà pel següent, per construir un nou centre penitenciari de dones que ens permetrà tancar el centre de Batràs, que després del tancament de la Model serà el centre més antic que tenim a Catalunya, que es va construir l'any 1915. Dèiem abans, a l'entorn de Sant Joan, vostè avui ha oficialitzat que tancarà la Model. Dic a l'entorn de Sant Joan perquè la data concreta, el evidentment, juny, sí, no es pot precisar, el mes de juny. Dic a l'entorn de Sant Joan perquè és la data més emblemàtica, no? Una bona manera d'anar de rebella i menjar-se la coca i celebrar un cava. De tota manera, els funcionaris temen pels seus llocs de treball. L'altre dia, de manera puntual, uns quants es van tancar, poca estona, en senyal de protesta per aquesta temença. Què els hi diu vostè? Bé, en primer lloc, jo entenc perfectament que una situació de canvi sempre genera recels, però al costat d'això haig de dir que totes les oportunitats que he tingut d'explicar-ho, sigui en un mitjà de comunicació, sigui en les reunions amb els treballadors, o sigui solemnament al Parlament, hem dit de manera rotunda i clara que es mantindran tots i cadascun dels llocs de treball, tant del personal funcionari com del personal interí, del personal que avui presta els serveis a la presó Model, però també del personal que presta els seus serveis en els altres centres penitenciaris. Per tant, tots els llocs de treball estan absolutament garantits i, de fet, el tancament de la Model el que ens fa és donar-nos una oportunitat, l'oportunitat de reforçar les plantilles de tots els altres centres penitenciaris, que ajudarà a complir també a una expectativa que sempre han reclamat els funcionaris i els sindicats de presons, que és dotar millor les plantilles de les presons. I una altra cosa molt important, li parlava abans dels equipaments nous que hi ha a Catalunya, concretament el de Tarragona, del Tarragonès, el Catllà, Mas d'Enric, una presó nova de Trinca, fa 15 mesos que es va inaugurar, actualment està parcialment en funcionament. Per què? Perquè no es necessitaven les seves places. Té encara 4 mòduls flamants per estrenar, una presó amb una capacitat per 1.022 interns que avui n'acull només 370. Per tant, no té sentit que una presó nova de Trinca, inaugurada fa 15 mesos, que ha costat molts milions d'euros,
estigui encara per estrenar, estigui per posar en funcionament, quan tenim en paral·lel una presó a punt de complir 113 anys, que cau literalment a trossos perquè d'incidents, per exemple, no fa masses dies ens va caure una cornisa en un pati, sortosament no va passar res, però pot passar qualsevol dia que tinguem un disgust, o, si no el que li deia, dediquem molts diners a refer un edifici, el de la presó Model, que tothom, també tots els treballadors, estan d'acord en què ha de tancar. Senyores i senyors, ara sí, això va de bo, paraula del conseller, feta pública avui mateix aquesta tarda i reiterada ara fa uns instants en aquest programa. La Model passa a millor història, o passa ja a la seva història definitiva. Per Sant Joan es tanca de manera definitiva la Model. A partir d'ara, a partir d'aquell moment, ja serà una responsabilitat de l'Ajuntament de Barcelona què hi fa allà, el tipus d'equipaments que hi volen els veïns, el tipus de reurbanització de la zona, d'altra banda, tan reclamada, suposo que aquí la Generalitat i a la seva conselleria no hi tenen res a dir. La principal funció que podem portar a terme és complint amb aquest compromís de tancar la presó Model, una demanda històrica. Jo vull recordar que l'expresident Adolfo Suárez fa 40 anys ja va anunciar que tancaria la presó Model, i 40 anys després és ara que posem dia i hora per primera vegada en aquest tancament. Per tant, certament és una llarga reivindicació dels veïns. Els moviments veïnals de Barcelona i específicament de l'Eixample porten dècades reclamant que es tanqui aquesta presó per portar-hi equipaments com, per exemple, quins? Per exemple, l'escola Entensa, una escola que està en barracons des de la seva creació i que està ubicada en el recinte de l'escola industrial, que té l'expectativa de poder ocupar aquest espai, i com això serà, òbviament, l'Ajuntament de Barcelona qui ho decideixi, perquè la nostra funció principal és alliberar aquest espai dels usos actuals i lliurar les claus dins l'any 2017 a l'Ajuntament de Barcelona perquè porti a terme aquelles equipaments o aquelles qüestions que consideri més adequades. Una última pregunta en una altra ordre de coses. Avui el Partit Popular al Parlament de Catalunya ha anunciat que tira endavant la sol·licitud d'una investigació per al cas del jutge Santiago Vidal, després de la compareixença del vicepresident i conseller d'Economia la setmana passada al Parlament. Del cas Santiago Vidal se n'ha parlat en relació també al paper que tenia a la Conselleria de Justícia. És cert que, sobretot, va ser, si és que així va constar, en una època anterior a la de vostè. Però, com que va ser senador per les llistes d'Esquerra Republicana, que és també el seu partit, senyor Mundó, no sé què hi ha d'afegir vostè en relació a la conselleria i Santiago Vidal. Jo puc afegir-hi molt poques coses, i de fet tot el que tenia per dir ho vaig respondre al Parlament, a preguntes del grup de Ciutadans, a preguntes del grup del Partit Popular i a preguntes del grup del PSC. Jo crec que aquest és un intent d'allargar un xiclet fins l'infinit per intentar presentar la realitat com no és, i vostè ho deia molt clar. Jo, quan vaig incorporar-me al departament, el senyor Santi Vidal, que havia estat 4 mesos treballant en el Departament de Justícia amb l'equip anterior, doncs exactament el detall de la seva activitat no la conec perquè jo no era al departament, però en tot cas sé segur que el senyor Santi Vidal no va fer res del que de manera intencionada li atribueixen, i volen allargar, per exemple, el tema de les llistes de jutges. Aquí l'única llista de jutges que hem conegut va ser la que va publicar un diari de Madrid, La Razón, en concret, en el que assenyalava 33 jutges per pensar com pensen, assenyalant que eren persones que estaven a favor del dret a decidir, amb una cosa encara més gravíssima, que això sí que vulnera tota la legislació en matèria de bases de dades que tant soroll ha fet aquests dies. Van publicar una llista de 33 jutges assenyalats per pensar com pensen, per estar a favor del dret a decidir, amb la seva fotografia extreta de la base de dades del DNI de la Policia Nacional. En el seu moment, aquests mateixos jutges van presentar denúncies perquè s'investigués com era possible que les seves fotos es poguessin extreure de la base de dades de la Policia Nacional, vincular-los a un posicionament polític i publicar-ho en un diari. Què ha passat? Que això es va arxivar. Es va recórrer l'arxiu, i què ha passat? Que es va tornar a arxivar. S'ha aconseguit que declarin els responsables de la Policia Nacional encarregades d'aquestes tasques? No, no s'ha aconseguit. Per tant, jo crec que si el PP té molt interès en investigar sobre llistes de jutges, faria molt bé d'investigar per què s'assenyalen 33 jutges en un diari amb la foto del DNI de la Policia Nacional. I en això
potser no sorprèn a ningú, però d'això veig que no n'acostumen a parlar ni han demanat cap responsabilitat. Conseller, gràcies per tornar al programa. Enhorabona per aquesta decisió, 2017, que el llegir no ens faci perdre l'escriure, com diria la meva àvia, any en què es tancarà, mes de juny, definitivament, la presó Model. Això és el que anuncia Carles Bundó en directe en aquest programa.